Qui no ha pensat mai gaudir en directe de les vistes que un amic està veient a l'altra punta del món? Amb l'aplicació iTalk, creada a Barcelona, és possible. Només cal triar el receptor amb qui vols contactar i capturar el vídeo a través d'un smartphone. iTalk és una aplicació que una de les coses fortes és que et permet contactar amb qualsevol persona del món que estigui ja localitzada i demanar-li que, o ell, compartir el que està veient amb tu, no? El coneguis o no el coneguis, no? És una, el que es diu una red social extesa, no? No és una videoconferència clàssica, sinó que el que ens interessa és el que aquells ulls estan mirant en directe. Aquest projecte, que tot i estar en fase de creixement, ja està present a 94 països, ha estat el guanyador dels premis del B Digital Global Congress, en els que es valora el grau d'innovació de les propostes. Un altre projecte que ha captat l'atenció del jurat ha estat Equaliment, però no per la seva novetat tecnològica, sinó per l'àmbit en el que s'ha aplicat, el social. Per primera vegada, i gràcies a aquest nou servei cloud, la distribució dels aliments solidaris és més senzilla i eficient. Els ajuda, primer, a tenir ben organitzada la base de dades de beneficiaris, d'estar segurs de que estan ajudant a qui toca i no a gent que no toca, ni duplicant, anem a dir, serveis, no?, per un cantó, i per l'altre els ajuda molt a poder tenir una gestió dels seus estocs i a poder, sobretot, tenir eines que els ajudin a preveure com evolucionen els estocs a partir de les famílies que estan atenent. Aquestes dues propostes són el reflex de les tendències que s'estan desenvolupant avui en dia en el sector de les TIC, temàtiques novedoses i diverses que van des de la salut virtual fins a la televisió social i que aquests dies es debaten al Congrés de B Digital.